Alfaro, 200 anys de llum. Cal Alfaro, el seu llegat viu. Aquest parc que veus avui va començar com a somni d'un artista. El 1880, Nicolás Alfredo Brieva va comprar els terrenys a Sant Andreu de Llavaneres. Uns anys més tard, el 1884, van començar les obres. I per al 1886 ja tenim testimoni fotogràfic de la seva construcció. I va construir una casa d'estiueig, amb un estudi pensat especialment per captar la millor llum natural. També va dissenyar un jardí molt cuidat, amb una font, una torre d'aigües i diferents espais creats per estimular la inspiració artística i la connexió amb la natura. Un dels espais més especials d'aquest parc és la pícia de l'Afganistan, que ell mateix va plantar el 1904 i que encara avui es pot veure al parc. Més d'un segle després, el 1988, l'Ajuntament de Llavaneres va recuperar la finca i la va convertir en un parc municipal, fent-la així accessible per tothom. Enguany, el 2026, celebrem els 200 anys del seu naixement. Alfaro, 200 anys de llum, no és només una commemoració, és una manera de recordar que l'art i la natura també formen part de la identitat del nostre poble. Alfaro, 200 anys de llum.